Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríele a la vida. El Salacín continua endavant en la lluita per mantenir-se en segona divisió. El club compta amb 4 equips base, 2 cadets i 2 juvenils i el primer equip que ja porta 2 temporades a segona divisió, la segona màxima categoria espanyola. Tot el que és complir objectius doncs, és satisfactori per a l'equip de treball, tant per la directiva com per la gent que treballa a la pista, i l'any passat una experiència doncs, una mica dura, complicada, perquè estàs competint contra quasi tots els equips professionals. Dissabte els enfrontaran en un derbi a 6:15 al pavelló esportiu municipal amb el Barça Atlètic. La veritat és que ells tenen jugadors molt importants que ja han jugat al primer equip i la motivació és extra. I dimarts, la Copa del Rei els farà lluitar contra el Manzanares Futbol Sala, a 8:45, també al pavelló municipal en la quarta eliminatòria. Però és un equip que està competint molt bé a primera divisió, està a la part alta de la classificació i competirem perquè nosaltres sempre sortim a competir, ens preparem per això i per què no donar la campanada. Ja són 2 anys en els que els entrenaments formen part de la seva quotidiana vida sota l'entrenament de l'Adrià Sánchez. Estem adaptant una mica aquesta nova dinàmica que tenim a l'equip. Treball dur i constant és clau per l'èxit d'aquest club martorellenc. Realment al final no som un equip professional perquè els nostres jugadors tenen altres obligacions, per tant intentem optimitzar al màxim els dies que venen aquí, ho fem el màxim professional possible, fem vídeos, gimnàs, al final ens estem 3 hores aquí fent diferents coses i després tenim l'entrenament a pista per arribar el més preparats possible al cap de setmana. El Salacín continuarà treballant per mantenir-se en segona divisió i viatjant per tot l'estat portant el nom de Martorell en la seva equipació.